Vale, guapa? Vinga. Un poc en la idea de Joan, no? Este és un acte més per a donar-nos carinyets, per a celebrar que acabem la campanya i que la campanya no ha acabat amb nosaltres, que no és poc, és un mèrit. Donar-vos les gràcies perquè en València la campanya ha funcionat molt bé, molt bé, i que efectivament des de la campanya matinera a les 7 fins a la campanya golfera a la 1 i a les 2 i Déu sap fins a quines hores ha funcionat molt bé. I també animar-vos a que queda un espendonet, a que tenim que seguir-li plantant cara a aquells que ens volen de genolls i nosaltres hem de seguir d'en peus. I també volia agrair, en el tema de la campanya autonòmica, sabeu que n'hi ha gent que estem en els cartells, però després aquesta campanya ha sigut possible gràcies a molta gent que no volem deixar invisible. I és gent que ha estat en les seus, fent candidatures, arreglant els problemes, és gent que s'ha estat barallant tot l'equip jurídic, que hem posat els recursos des del tema de que la llista de València de la senyora Barberà no complira la paritat i van tindre que canviar la llista, és a dir, van fer que Rita Barberà canviara la seva llista. Que no hi sent els cartells, però que està treballant. Gent que s'ha passat tota la Setmana Santa de sol a sol treballant. Gent que ara encara no està així perquè estan fent apoderats i estan treballant en la seu fent apoderats, que és el que vos ha demanat Joan i jo també reitere, necessitem que vosaltres sigueu els nostres ulls en les taules electorals. Aquesta democràcia funciona bé si té ulls. I nosaltres vos demanem que sigueu els ulls de la democràcia i els ulls de compromís en cada mes electoral. És una cosa molt important, La gent que ha estat repartint els materials, la gent que ha estat en les furgonetes per ahir pegant voltes en València, Sento, Joan, la gent que ha fet que les paperetes que estaven en un moment malament fetes per l'Ajuntament de València s'hagin substituïdes totes. Tot això és un treball ingent que sent els que som hem fet un xicotet miracle. I el miracle està fet i no pot ser que el diumenge sant no tinga, vamos, jo ja li he dit a la gent que duguen els CDs perquè anem a estar ballant la conga tota la Vull agrair-vos també, perquè jo porto, Joan, uns poquets més, però jo també porto molts anys en política i jo crec que parlo pels dos quan vos dic que en la vida havíem fet una campanya en tanta harmonia, en tanta estima i en tant de carinyo com esta. Vull dir, nosaltres ara estem 24 hores sense veure-nos. No ploreu, que el dilluns anem tots junts al cine. Tots junts. I per tant, aquesta harmonia i aquesta estima ha de traduir-se també en el treball que ens espera dels pròxims 4 anys. És a dir, hem acabat la campanya, però sabeu que tenim 4 anys per davant perquè aquest país el tenim que canviar de dalt a baix. Si guanyem ara les eleccions les esquerres, tenim molta feina per davant. I si no les guanyem, que tenim que seguir batallant per el canvi, també tenim molta feina. Per tant, sí o sí, a treballar, a gaudir també les hores que queden de campanya, perquè estem rebentats, però què veu estem passant. I per tant, una estima molt gran, vos estimem a tots i moltíssimes gràcies per fer que els que estem en els cartells hagin tingut la millor campanya de tota la nostra vida. Gràcies.